El que més valoro de la meva professió és la capacitat que tenim els tècnics de fer treball en equip. Crec que el més gratificant fins ara ha sigut el camí. És una professió que està en constant evolució i que n'aprens molt. Les seves característiques que van més enllà de només la conducció del vehicle. Per arribar com a TES a unitats especialitzades, vaig començar pels inicis i com la gran majoria vam passar pel TCN1, passant per aquelles guàrdies de suport vital bàsic en els reforços d'estiu, més tard en les avançades i fins a arribar a l'objectiu, que era ser tècnic dins d'unitats especialitzades i avançades. Quan anem a un servei, el pacient és el més important i és en un moment donat que amb aquesta persona té el moment més crític de la seva vida i nosaltres el podem ajudar. Com a tècnic, la nostra aportació és molt important. Donem suport a l'equip, document, aportació de material, la conducció, l'extracció. Per arribar a un incident, que una ambulància pugui arribar, que uns tècnics puguin arribar allà, nosaltres som un pilar fonamental per ajudar aquestes persones. Tots els tècnics dels diferents departaments tenim un paper diferent, però que al final va enfocat al mateix, a ajudar, a portar l'ajuda a les persones que ho necessiten el més ràpid possible. Poder treballar en un conjunt, o sigui, amb tants perfils diferents, en una mateixa sala, que tots ens tinguem una confiança uns als altres, encara que hi hagi moments que estem a dalt de tot, quan s'acaba el servei, que tots puguem riure, això és el més gratificant. La professió com a tècnic tenim un gran futur, hem d'avançar molt encara, ja venim d'uns anys amb molt d'aprenentatge, però encara ens queda un gran recorregut.